arribat la patrulla peluda. Si hi ha algun problema, a Badia Aventures, en Ryder i l'equip el solucionaran. En Marshall, en Rubble, en Chase, en Rocky, en Zuma, l'Sky, sí! Vindran corrents, ja és aquí, ja ha arribat la patrulla peluda. Ja és aquí, ja ha arribat, serà de gran ajuda. No hi ha problema massa gran, fil a l'agulla posaran. Està tot controlat, oh, oh.